El fascisme era per a Gramsci, malgrat la multitud de temes tractats en els quaderns, la qüestió fonamental a investigar y explicar. Según Enzo Santarelli, del cual brevemente comentaré el libro en el que fa el recull Santarelli dels articles de Gramsci sobre el fascisme del 1916 al 1926, diu Santarelli en aquesta introducció que Gramsci és l'home per excel·lència de la lluita contra el feixisme, cuya superació consagra tota la seva vida i totes les seves energies intel·lectuals i morals. Però con una característica, no solament per dotar a l'antifeixisme d'unes eines teòriques i pràctiques importants, sinó perquè l'objectiu d'ell continua sent l'emancipació de les classes explotades i il·luminades, les que emancipació que es vislumbraria, que es perseguiria una vegada derrotat el feixisme. La derrota del feixisme era la condició sine qua non, la condició fonamental per arribar a la liberació dels explotats. En aquesta tarea, ell desenvolupa una enorme quantitat de conceptes que formen part avui de l'instrumental d'idees que ens ha llegat Gramsci i que continuen sent essencials tant per a la investigació i reflexió sobre els feixismes històrics com per a l'anàlisi de l'extrema dreta que avui dia, com en temps de Gramsci, vuelve a constituir-se com una amenaça a la humanitat i un obstacle a la construcció d'un món alternatiu al capitalisme. Bastaria con ell mencionar els conceptes que s'han analitzat al llarg d'aquest seminari, i alguns que falten encara completar, el seminari no s'acaba avui, per entendre aquests valuosos conceptes que sorgeixen d'una praxis teòrica que no es basa en l'especulació, sinó tot el contrari, en la reflexió sobre els fenòmens de la seva època i els seus antecedents històrics. Per a Enzo Santarelli, tornant a mencionar Santarelli, en la seva introducció torna a dir que quasi tota, per no dir tota l'obra de Gramsci ataca el feixisme en les diverses etapes i aspectes, les seves arrels i orígens hasta les manifestacions més madures situades en la crisi econòmica i la víspera de la guerra. Això és molt important perquè Gramsci, en su interpretación de las causas del fascismo, se desvincula dels que atribueixen el seu sorgiment simplement a una crisi postbèl·lica, de la crisi produïda per la Gran Guerra, sinó que él té en compte, i l'afirma enfàticament, les transformacions, les profundes transformacions polítiques, culturals i econòmiques prèvies a 1914, en la llarga durada, especialment de la constitució del estat burgès italià, del Risorgimento, la constitució de la Italia moderna. Varios autores recordan aquesta intencionalitat de Gramsci citando a dues preguntes que sobrevolen tàcitament la seva obra, expressades per Palmiro Togliatti. Togliatti, en su obra L'antifascismo de Antonio Gramsci, planteja, dice, una pregunta no formulada nos acompaña, si sabemos leerlos, en cada cuaderno, en cada página. ¿Cómo esto fue posible? ¿Cómo esto puede desaparecer? En ello se sintetizaría els objectius, o sigui, les preguntes de partida de Gramsci, que mouen la seva recerca, el seu treball teòric i pràctic, i l'objectiu, no? Com això pot desaparèixer. Per respondre a aquestes preguntes, Gramsci recorre a dos fonts. La primera, ja l'he comentat breument, és el procés de construcció de l'estat italià durant el segle XIX, el Risorgimento, del qual resulta un ordre polític incapaç de resoldre o que profunditza les grans contradiccions socials i polítiques resultant de la constitució d'un règim burgès en Itàlia. I per altra, els efectes de l'impacte de la Primera Guerra Mundial en aquest estat i societat italianes, sorgides del Risorgiment, i les transformacions del capitalisme que el succeeixen.
D'aquest anàlisi extreu la conclusió que els factors que desembocaron en el feixisme ja existien en germen en el XIX italià. D'aquí també en dedueix la hipòtesi de que si la unificació italiana i la seva consolidació com a regne va formar part de la revolució passiva europea que va conduir a la construcció de les societats burgeses europees durant aquest segle, com a resposta a la gran convulsió que per als classes dominants representava la gran revolució francesa, la superació de la profunda crisi del model liberal burgès dominant en Itàlia i en altres països a la sortida de la Gran Guerra se va fer a través del feixisme com a revolució passiva del segle XX. Això és una hipòtesi fonamental de Gramsci en el seu tractament del feixisme. Això, aquest plantejament ja lo fa al 44. Però va ser una revolució passiva que no es limitó a transformar la esfera política, la superestructura, sino que transformó a la economía, la base, para adaptar al capitalisme a les condicions imposades per la crisi de postguerra i especialment per la Gran Depressió de 1929-30 i recupera així la capacitat d'acumulació i reproducció del capital per a contrarrestar, com afirma Gramsci, la llei de la tendència decreixent de la tassa de benefici. La compulsió que impele a la consecució, o sigui, el primum movens del capitalisme, no? La compulsió que impele a la consecució del benefici, a l'acumulació del capital, és el primum movens de la civilizació capitalista. Jo sempre remarco i parlo de civilització capitalista, no de mode de producció, és més que un mode de producció del capitalisme. I la caïda tendencial de la tassa de benefici la caiguda tendencial de la tasa de benefici era un motiu fonamental per explicar les transformacions que s'estaven produint en el sistema capitalista. Com es diu Gramsci, la crisi d'aquesta civilització no són finals en tant en quant les pot superar modificant les formes i procediments per poder respondre positivament a aquesta compulsió, lo que explica dues coses. Primer, que el capitalisme organitzat substitueix al de libre competència com a resposta a la crisi d'entreguerres i que el catastrofisme de la Comintern no tenia raó de ser justament per aquesta capacitat adaptativa del sistema. Gramsci extreu estas conclusions en el marc que ofereix la proposta de Marx delineada al prefaci de la crítica de l'economia política de 1859, on Marx planteja que ninguna formació social desapareix abans que es desenvolupen totes les forces productives que caben dentro d'ella i mai apareixen noves i més elevades relacions de producció abans de que les condicions materials per a la seva existència hagin madurat dintre de la pròpia societat antiga. Això li serveix a Gramsci per justificar perquè una crisi capitalista, per més profunda que sigui, no implica necessàriament la caiguda del sistema, el qual puede variar sense eliminar els seus rasgos fonamentals per no desnaturalitzar-se, evidentment, que és la producció de plusvalia i la reproducció i acumulació del capital. Al mateix temps, la reflexió de Gramsci sobre la proposta corporativa y más aún la del americanisme fordisme, le permiten afirmar que la superestructura no es un simple reflex de la base económica, como afirmaba el marxisme determinista y mecanicista, sino que existía una relación dialéctica entre ambas, entre superestructura y base, que permitía una respuesta adaptativa del sistema en el marco de estructuras sociopolíticas diferentes, como podían ser los Estados Unidos de Roosevelt, el New Deal, la Italia de Mussolini o la Alemania de Hitler. La relació superestructura-base variava segons el context històric i els antecedents en què es produïa en cada una de les formacions socials, mantenint rasgos característiques profundament diferencials, en un cas una democràcia representativa als Estats Units, aunque significativament presidencialista, y en los otros dos casos dictaduras totalitarias, pero con características comunes como la de la relación entre el Estado y la sociedad civil encarnada, representada por las grandes corporaciones capitalistas, así como una organización productiva dirigida por las concepciones de la organización científica del trabajo, fundamentalmente el taylorisme y el fordisme, y progresivamente vinculada a las concepciones biologistas que pretendían constituir la base de la sociedad
i el capitalisme organitzat, almenys en el cas del fascisme. Si n'hi ha temps, jo he portat algunes referències per al debat sobre el tema de les concepcions biologistes que han tornat a tenir una profunda actualitat més enllà del que pensem, més enllà del que pensem. Justament, bueno, sobre el tema del parentiu entre los Estats Units de Rússia, aunque sembla una barbaritat, però no. L'Italia de Mussolini, l'Alemanya de Hitler, en quant a aquesta forma de capitalisme organitzat, la nova modulació del capitalisme, n'hi ha un llibre interessant, que s'ha escrit en alemany, però que vol, d'un autor alemany que és Wolfgang Schwilbebusch, que es diu Entferne Weltanschauung, o sigui, parentiu llunyà. Un parentiu llunyà, fascismo, nacionalsocialismo i New Deal. Un llibre del 2016, un llibre recent. En general, en los países centrals d'Europa i Estats Units, la resposta a l'americalisme en la Italia fascista adquirió la fisonomia del corporativisme. La forma, diguem, de l'americalisme d'Itàlia és el corporativisme i en altres països també. Gramsci, en el seu quaderno, menciona a Massimo Fovell, un intel·lectual mussolinià que para mostrar com el feixisme concebia el corporativisme com, i està la cita de Gramsci de Massimo Fovell, una concepció de la corporació com un bloc industrial productiu autònom destinat a resoldre, en sentit modern i acentuadament capitalista, el problema d'un ulterior desenvolupament de l'aparell econòmic italià contra els elements parasitaris i semifeudals de la societat que treuen una part massa grossa de la plusvàlua. Esto está en el cuadro 22, justamente, aquí está cita de Gramsci a Fovell. Es una reflexión de Gramsci que centra la seva hipótesis ya en los debates del tercer congreso del PICI, las tesis de Lió, y que será el fil conductor de la seva recerca y reflexión enregistrats en els seus quaderns de la càrcel. Diu Gramsci en els quaderns que el nucli característic de la revolució feixista residiria en el fet de transformar l'estructura econòmica reformísticament d'individualista a economia planificada, economia dirigida, i l'adveniment d'una economia media entre l'individualista pur i la planificada en sentit integral permetria el pas de formes polítiques i culturals més avançades sin cataclismes radicals i destructius en forma exterminadora. El instrument para realizar este cambio sería el corporativismo, que sería la adaptación europea del americanismo. Estas conclusiones de Gramsci impactaban y cuestionaban el corpus teórico del Partido Comunista de Italia de la época, para el cual el capitalismo de Estado solo podía asumirse como resultado de la conquista del poder político por la clase obrera. No se comprendía un capitalismo de Estado en el marco del sistema capitalista, valga la redundancia. Aceptar otra consideración significa aceptar que el capitalismo era capaz de resolver su propia crisis y que el Estado era una realidad superior a las clases. Gramsci, en cambio, analizaba el corporativismo en el marco de una dimensión molt més àmplia que la de la preparació del feixisme per a la guerra. També podria entrar en esta categoria el feixisme alemany. El feixisme alemany també té com a antecedent tota la construcció de l'Estat unificat sota Bismarck i la continuació del Kaiserreich. D'acord a aquesta proposta de Gramsci, el sorgiment del feixisme és la resposta a la crisi de la hegemonia de la classe dominant. Com la característica que diferencia a la revolució passiva feixista de la revolució passiva decimonònica del Risorgimento residiria en que els feixistes incorporaron a las clases subalternas a la actividad estatal, subordinadas a un poder centralizador, en lloc de neutralizarlas o rechazarlas como era característica, ¿no? O sea, la forma de relación del Estat decimonònic amb les classes subalternes era en tot cas la policia i l'exèrcit, no? Si era, bastaría ver la película I compagni para tener una imagen, ¿no? Clara de cómo la represión de las vagas, por ejemplo, en el final de Lió en Italia. La dictadura moderna, diu, va abolir també estas formes d'autonomia de classe, partits, sindicats, associacions de cultura, y se va a esforzar para incorporarlos a la actividad estatal.
com diu Fabio Frosini, un gran estudiós de Gramsci, el pensament gramscià, en aquest sentit es pot dir que l'estat totalitari és, en el mateix moviment, una estatalització de la societat i una socialització de l'estat. Això no és un simple joc de paraules, perquè, clar, es logra perpetuar la condició de passivitat de les masses mitjançant una paradoja, mobilitzant-les, però, clar, mobilitzant-les subordinadament. És una mobilització subalterna, no autònoma, i eliminant mitjançant l'enquadrament jerarquitzat en el moviment fascista tots els organismes o organitzacions que les pròpies classes subalternes havien desenvolupat al llarg de la seva història, com sindicats, partits polítics, etc. El aspecte, digo, las masas no tienen en dicha dictadura ninguna función mínimamente autónoma. Su encuadramiento es de tipo militar o religioso. Esto da lloc a que un sector de historiografía italiana, entre ellos el profesor Emilio Gentili, que es un gran estudioso del fascismo, defineix al fascisme com una religió política, que funciona com una religió política. Entonces se enquadrava a la gent, se dogmatitzava i se evitava qualsevol debat sobre el contingut teòric, que lo té, porque el fascisme té su teoria, com totes les coses, incluso en el diccionari. El que diria el Giovanni Gentili, que era un altre filòsof hegelià, en el qual participa Mussolini, justament ahí entra i redacta Mussolini. Per tant, la caracterització del feixisme com una nova forma de gestió del conflicte social està vinculada a su propuesta de reconsiderar, según Gramsci, la naturaleza del Estado como una entidad que va més enllà del papel coercitiu, simplement, o sea, el vigilant nocturn que dèiem, no? Los economistas liberals, con el fin de disciplinar los sectores populares para adecuarlos al proceso de producción, o sea, para adecuarlos a un nuevo proceso en realidad de producción, una nueva forma de acumulación de capital, para actuar como un moment d'equilibri entre la societat política i la societat civil, en el que la hegemonia de la classe dominant s'expressa també a través de organitzacions de la societat civil, no solament a través de su participació en l'Estat com a societat política, sinó també a través de organitzacions de la societat civil, la escuela, el sindicat, la iglesia, la universitat i altres institucions acadèmiques, que és el que moltes vegades el propi Gramsci nomena com casamatas o fortificacions en les quals se desenvolupa la guerra de posicions que ha substituït després del final de la oleada, la onada revolucionària inicial del 1917, la guerra de moviments és substituïda per una guerra de posicions en la qual aquestes institucions de la societat civil tenen una importància fonamental per definir qui conquista la hegemonia, no? d'aquesta societat. De ahí la importancia de factores culturales operados y gestionados por los intelectuales en el desarrollo e internalización de la ideología y de toda una nueva escala de valores como aspecto central del proceso de reconstrucción hegemónica que representa el feixisme. És important, aquí, em va ser molt breu, a veure si puc definir molt breument, però el paper, què és un intel·lectual per Gramsci? Per Gramsci, l'intel·lectual és aquest que organitza i coordina, no solament dota de teoria i de valors a la classe dominant o a la classe hegemònica, sinó que és aquell que organitza i coordina i nutre inclús el propi aparell productiu i la pròpia societat civil, que està hegemonitzada per una determinada classe econòmica. I per això bastaria com mirar, per exemple, a quiénes podem considerar como intelectuals en aquest sentit, no? Per exemple, el caso de Italia, Giovanni Gentile, filòsof, però també responsable de tot l'aparell educatiu. Corrado Gini, que és aquell que va, entre altres coses, paradoxalment, va elaborar l'índex Gini, que serveix per medir el nivell d'igualtat o desigualtat en una societat determinada, va ser un demògrafo i va ser un profund, un feixista convençut. Clar, però és interès perquè està portant eines al règim, no? En el cas d'Alemanya, tenim el cas d'Alexander Tilly, que va ser l'assessoria de la Organización de Empresarios del Ruhr, va ser un eugenista,
un social darwinista que va a ser el gran asesor de los empresarios del Ruhr. Fritz Lenz, un biòleg i metge que va a ser el que va a definir al nacionalsocialismo como biología aplicada, va a ser uno de los factotums de la Wilhelm, Kaiser Wilhelm Gesellschaft, que va a ser el equivalente a lo que sería aquí el CSIC, o sea, el Instituto de Recerca Principal en Alemania, paral·lel al aparell universitari de investigación. Eugen Fischer, también un altre eugenista, que va a tener vinculacions amb la domini colonial durant el imperi, durant el Kaiserreich, o Gustav Krupp o Henry Ford, que a més d'empresaris són intel·lectuals del sistema. Ford és un gran organitzador de la producció, és un teòric, és un gran antisemita a més. Penso que el nombrar aquestes persones donen idea de lo que quería significar Gramsci com a intel·lectual. De ahí també la importància que Gramsci le otorga a l'anàlisi de l'americanisme i fordisme per explicar el contingut material del projecte feixista, i una de les raons que porta a Gramsci a dir que la hegemonia neix a la fàbrica. Això es pot interpretar de dues maneres. La hegemonia neix a la fàbrica, evidentment, quan la classe dominant i la classe hegemònica són els grans capitans de la indústria, els grans empresaris. Però a l'inversa, en els successos de Turín, el bienni roig, la hegemonia podria haver sorgit de la classe obrera. Ahí també sorgia la hegemonia de la fàbrica si haguessin triomfat, no?, aquest procés revolucionari. I l'hegemonia va néixer a la fàbrica de la Revolució Russa. Bueno, y també en el camp. I el campirot, que és una aportació nacional sempre del tema de la importància del campionat en la Revolució Russa. Bueno, una de les situacions que poden propiciar els recanvis en la direcció política i social, segons Gramsci, és quan les organitzacions polítiques tradicionals i principalment les seves dirigències es separen i enfrenten amb les seves bases. La crisi d'autoritat és un concepte fonamental, sinònim de crisi d'hegemonia o crisi d'Estat. L'origen i el contingut de la crisi, com el mateix considera, pot ser el fracàs de la classe dirigent. Textualment lo diu en el quadern 13, en alguna gran empresa política per a la que ha sol·licitat o imposat con la força el consens de les grans masses, com el cas d'una guerra, o perquè vastes masses, especialment de camperols i petits burgesos intel·lectuals, han passat de cop i volta de la passivitat política i plantegen reivindicacions que en el seu conjunt no orgànic constitueixen una revolució. En la primera postguerra, la crisi d'autoritat es manifesta en l'autonomia de la classe obrera i en l'autonomia de la petita burguesia, al qual Gramsci considera que és la que dona a la base social, almenys en la primera etapa del feixisme, ¿no? La petita y mediana burguesía. Que sale, en la autonomía de la clase obrera, que sale de la pasividad a través de las organizaciones del movimiento obrero. Esto no solo en Italia, sino también en Alemania y otros países europeos. Basta citar lo que hem dit fa un moment, el bienni roig en Turín, no és cert? Els Consells Obrers de Turín, però també la Revolució Alemanya del 18, els Consells Obrers i soldats, no? I a Espanya, exactament, el trienni bolxevic, exactament. O sigui que tenim, exactament, en diversos països, o la Revolució hongaresa, etcètera, etcètera. També, exactament, Ramon, exactament, i moltes gràcies per l'aportació, exactament. Dice, en aquesta conjuntura és quan pot aparèixer l'home providencial, el líder carismàtic o un nucli polític, també, o sigui, digamos, el cesarisme pot ser un factor, pot ser col·lectiu, o un nucli polític decidit, com va ser el govern de coalició de Ramsay-MacDonald del 31 al 35, o sigui, un govern d'unitat en Gran Bretanya, que proponga e impulsen una reconstrucció hegemònica. O sigui, en aquest cas convé recordar el concepte de cesarismo o bonapartisme y sus variantes progresistas, que para Gramsci estaban representadas por César, Julio César, ¿no?, o Napoleón, sería progresista, o el regresivo, Bismarck o Napoleón III. Evidentment, acá això lo planteja en els quadres de la càrcel, i com en els quadres de la càrcel hay unas
hay toda una modalidad de escritura para evitar la censura, pero en realidad entre el caso de cesarismo habría regresivo estaría también Mussolini y Hitler, es evidente, pero no los habla de Bismarck y Napoleón III. En realidad el carácter progresivo o regresivo del fenómeno cesarista resideix en que el primer ajuda a la força progressista a triomfar a costa de certs compromisos que atemperen la seva victòria, mentre que el segon ajuda, el regresiu, a triomfar a la força regressiva també con compromisos o limitacions, com diu també el 43. El fascisme, evidentment, és una dictadura cesarista cuyo caràcter regresiu es deu a que restaura el poder de la burguesía industrial y agraria, amenazada en el caso italià por la gran movilización obrera del 1919-20, la que hemos mencionado, el Bienni Roig, Turín, etc. Y en el caso alemán, por la necesidad de derrotar al potente movimiento obrero socialdemócrata y comunista. Pero en cap dels dos casos, ni en Italia ni en Alemania, el feixisme significa un retorn al statu quo ante, per res de res, ja que tots dos representen un reconeixement del caràcter massiu que havia adquirit l'activitat política en la postguerra i que intenten resoldre amb l'enquadrament subordinant de les masses combinat con la destrucció de les organitzacions polítiques i sindicals autònomes del moviment obrer. En aquest sentit, la crisi d'autoritat, la pérdida de hegemonía por las organizaciones políticas tradicionales, porque claro, la crisis de la autoridad no se da solo en la relación del Estado y los partidos que detentaban la hegemonía, los clases no tenían la hegemonía respecto a la clase subalterna, o sea, también al sí de las organizaciones políticas de las clases dominantes. Por ejemplo, la crisis que hay en toda la partitocracia conservadora alemana, en la medida que las bases de aquel partido, como el de NVP, pues pasan en masa a los nazis, ¿no? Y lo mateix pasa en Italia, con el fascismo. O sea, cómo es desplaza gran parte de los seguidores del giolitismo terminan pasándose tranquilamente a las filas del fascismo, exactamente. Llavors, la crisi d'autoria es resol amb una nova hegemonia que reconstrueix el poder de les mismes, però a través d'un bloc simbiòtic entre el capital industrial i agrari, amb l'Estat i el partit únic a través de l'organització corporativa en el cas d'Itàlia. I en el cas d'Alemanya, el bloc simbiòtic s'estableix entre la dictadura nazi, el gran capital, l'exèrcit, la burocràcia estatal i el Partit Nacional Socialista, el partit nazi, especialment la rama militar policial repressiva representada per la CSS, que, como señalaba Franz Neumann, cal definir-les com el concepte de dictadura policràtica. I fue tal perquè no solo aquest bloc dominant, en el cas d'Alemanya, a través d'un feroç i molt modern aparat repressiu, sinó perquè també va gaudir del consens entre amplis sectors de la societat alemanya, que buscava la seguretat i l'estabilitat després de l'experiència de la hiperinflació del 1923 y la Gran Depresión, y temía la potencialidad revolucionaria del movimiento obrero. Es en aquel sentido en que ambos procesos de instauración feixista consisten en sendas revoluciones pasivas, ya que reúnen las características de un nuevo tipo de autoridad con la restauración de la hegemonía de las clases dominantes, por lo tanto socialmente negativa, y la movilización subordinada de las clases subalternas sería el aspecto novedoso, ¿no? Y la reorganización, el alto aspecto fundamental, y la reorganización de las relaciones de producción capitalista para responder a la crisis sistémica de posguerra. Per això, para Fabio Frosini existeixen tres conceptes fonamentals que dan forma a l'anàlisi del feixisme per Gramsci: revolució passiva, guerra de posicions i cesarisme. Gramsci comença a analitzar el fenomen feixista abans de la seva arribada al poder en el novembre del 1922. Ahí están els articles recopilats per Enzo Santarelli, són 88 articles que estan publicats en el llibre introduït per Santarelli, o més recentment s'ha publicat una edició epilogada per Luciano Canfora. A partir del seu encarcelament, les necessitats d'evitar la censura li impedeixen
manifestarse del mismo modo que cuando estaba en libertad y por ello això en els seus quaderns de la càrcel l'entrada al feixisme apareix molt poques vegades. En total 21 notes y 15 vegades mencionat en els diversos quaderns, com referència a textos d'autores feixistes o pròxims al feixisme. Sin embargo, malgrado el lenguaje críptico, es que claro, utiliza, por ejemplo, un ejemplo, en el libro, perdón, en los cuadernos, él cuando habla de Lenin, habla de Ilich. Cuando habla de Trotsky, habla de Bronstein o Leonid Davidovich. Y cuando habla de Stalin, de Giuseppe Bessarione. O sea, lo de Josip Vissarionovich lo transforma de italianiza para que no sembri que está hablando de Stalin o que está hablando de... pero teniendo la posibilidad de conocer en esa fase, cuando él está en la prisión, cuáles son las opiniones sin censura que te Gramsci sobre el fascismo. Y un recurso es el informe que va a elaborar para la dirección del PC en el exilio, Atos Lisa, un militante comunista que va a compartir la prisión a Gramsci. Atos Lisa surde en libertad en 1932 y marcha al exilio, elaborant aquel informe en 1933. En el mateix, Lisa explica que Gramsci desenvolupaba varios puntos que considera esencial para la lucha contra el fascismo. Una profunda revisión teórica que permitiera el abandono del maximalismo que se expresaba a nivel del internacional en la doctrina del social-fascismo, el rebuche de Gramsci al social-fascismo, impulsada a partir del 6è Congreso de la Comintern en 1928. Según la caracterización del fascismo como una nueva forma de reacción que había conseguido unificar a toda la burguesía y movilizar a favor de ella a la petita burguesía de la ciudad y el campo. Es muy importante porque diu Gramsci que uno de los aspectos que no resuelve el resurgimiento es la aparición de dos bloques burgueses, uno industrial del norte, ¿no? Y l'altra, el bloc de terratinentes del sur, que actúan como blocs separados políticamente, aunque también es complementa, especialmente en la dominación y explotación de las resources, especialmente en el tema de la cuestión meridional. ¿No? Entonces, una característica del fascismo que el fascismo conseguís unificar aquellos dos blocs, sota una única dirección política que es vertical y autoritarias. Després, la necesidad, en consecuencia, la necesidad de, como punto 3, Gramsci, la necesidad de una amplia alianza entre la clase obrera y el camperolat para enfrentar el fascismo, lo que permitiría sumar a ese frente antifascista la petita burguesía. Per tant, la relación necesaria entre obrers y camperols no era solo la cuestión de clase, sino también de carácter territorial, ¿no? Los aspectos de la cuestión nacional, tal como afirmaba Gramsci en un texto de 1920, que es una cuestión meridional, ¿no? Donde diu que incluso en el Reino de Italia existe una situación colonial, un norte industrial que domina, ¿no? A un sur, el sur, en la parte del sur geográfica y las islas de Cerdeña y Sicilia, que son explotadas colonialmente especialmente por el capital industrial del norte. Y cuarto, y para tanto, él propusiva que esa alianza entre obreros y camperos debía tener como objetivo fundamental una república federal de obreros y camperos que sería su objetivo sería resolver la cuestión meridional y la contradicción entre el norte y el solitario. Y cuarto, y muy importante, el abandono de las expectativas de la transición rápida al socialismo, lo que implicaba que al seu judici había pasado ya la fase de la guerra de movimientos, propia de la Revolución de Octubre y de los primeros 5 años a 1923, la crisis del movimiento revolucionario en Europa, y el comienzo de una guerra de posiciones. Las fuerzas antifascistas deben encarar una progresiva y fructuosa guerra de posiciones para arrebatar a la burguesía, a los bastions, a estas casamatas, fortificaciones que parlaban, que aseguraban la seva hegemonía y abatir, de esta manera, permitir abatir el fascismo. Las clases que Gramsci considera como aliados potenciales del movimiento obrero, el camperolat y la petita burguesía, debido
degut al específic desenvolupament històric italià, difícilment comprendrien des del primer moment els objectius finals de l'organització comunista. O sigui, era una tasca de la organización comunista no plantear como objetivo inmediato la realización de los objetivos comunistas, sino de los objetivos democráticos que de alguna manera también fuesen bien interpretados y aceptados por las otras clases potencialmente aliadas como el camperolat y la petita burguesía. Así. Por lo tanto, según Gramsci, debía proceder una lenta y constante acción pedagógica y práctica, no solamente discursiva, sino práctica, de acción, que implicaba asumir como propias las reivindicaciones de ambas clases en aquel momento. Esto es no solamente gramsciano, sino es además leniniano. Este es Lenin también, perfectamente. O sea, aquí estas son las condiciones para conseguir la hegemonía, ¿no? Aquí el partido, que es la vanguardia, ¿no?, del proletariado, debe asumir también los objetivos de las otras clases aliadas, ¿no? No son solamente vagones a arrastrar, sino que deben ser asumidas por la organización comunista. Es un planteamiento de raíz leninista y también la orientación que nutría la propuesta del Frente Único. En esa construcción progresiva de la alianza antifascista entraba la consigna proponida la lucha por la Asamblea Constituyente, que pospusiera alcanzar una transformación del Estado italiano, o sea, derrocar la monarquía y establecer una república como instrumento y paso previo al inicio de un proceso de transición al socialismo. Y Gramsci le explicaba a Tosrisa, avui sería fácil hacerle comprender al camperol del Mezzogiorno de cualquier otra región de Italia la inutilidad social del rey. Y al petit burgués o al oficial subalterno del ejército, descontento porque no ascendéis en la carrera por las condiciones precarias de vida, que estarán más dispuestos a creer que sus condiciones de vida pueden mejorar en un régimen republicano que en un de tipo soviético, ¿no? Esa es la idea, ¿no? Deben luchar por objetivos amplios que sean comprendidos, aceptados, asumidos por amplias mayorías, por aquellas clases aliadas a la clase obrera revolucionaria. Dice, todos los trabajadores, incluso los camperos más atrasados de la Basilicata de Cerdeña, comprenden ya la inutilidad de la corona, como comprenden perfectamente todos los trabajadores catalanes y de la resta de España.